La música de les esferes. Escolta, amic, la nit. Escolta les esferes i el bruel inaudible del vent de l'univers. No sentiràs la música de l'engranatge còsmic, però si escoltes bé la nit preliminar, si escoltes amb l'oïda palpitant, sentiràs allà lluny el so retruny dels quàsars, l'etern lament d'Andròmeda perduda, el crit glaçat del cigne boreal. I de cop brollarà inaudit, suavíssim, un cant que ve de més enllà del temps. Llavors deixa't portar, navegaràs per sempre, com nauta de la nit esgarriada, sense terra ni edat ni cap desassossec.